Hola, què tal, Oriol? Molt malament. Per què, home? No m'ho diguis, això, eh? No m'ho diguis, que estàs molt malament. Escolta, per què no sona això, ara? Ah, mira, ara sí que sonarà. Quina meravella. Quina meravella, Oriol, quina meravella. Versus. Versus. Per què... Per què podem no versus. Nivell? Però el mateix. Jo no sé què és, però posem el mateix. Sí, som-hi. Ah, estàs per atràs. Vale. Oh, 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 la seta, on està la seta? No hi és. Ah, però jo ja engarraix. Hola. El Select Stage ens deixa, doncs pues vale. Eh? Com es juga, com es juga? Jo qui sóc? Ah, jo sóc el de l'esquerra. I què? Però què és esto? Què mierda és esto? Ah, li dones la volta a les coses. Anda, ai, ai, ai. Ai, ai! Jódete! Si li dones els R's, puja. Ah. 1-0. No es pot girar el d'això. Se la podeu girar cap a l'esquerra. Hòstia, que xulo això. Ara estic posant nerviós. No veig cap per fer, tio. Ara. Hijo de puta. I aquesta Pedrolo? Què coño és este Pedrolo? Mi que m'expliques què és aquest Pedrolo? I no es pot fer girar això, tio? Ai, merda. Joder, no hi ha cap per fer, tio. No hi ha cap per fer, deixa-la plorar, home. Ah, vale, ara. Hola, tio, però per què em surten aquestes pedres a mi a dalt? Tu no et surt cap? Oh! Perquè són coses que et putejo jo. No faig moltes línies seguides, aquestes coses. Però si ara que t'ho munt de línies. No res. A callar. L'he guanyat jo, Oriol. No siguis mal perdedor. Oh! No. No. Ai, cony, no. Què cancel? Aquí. Però he fotut un munt de coses, tio. Sí, sí. No entenc res, per això. Joder, has d'ajuntar colors, tio. Ja ho sé, gilipolles, però... Ah, no sé, tio, no entenc res. Et preocupes, no, et preocupes. M'han donat bé aquestes merdes. Uf, que xungo. No era això el que volia fer. Ai, ja m'he posat nerviós. Ah, mira, es pot fer això. És molt difícil, eh? Hòstia puta. Ha d'haver més tecles. Però només es pot fer en horitzontal, que és la cosa rara. A mi m'estranya això, eh? No hi ha cap tecla per canviar. Hòstia, si apretes la R se'n va més amunt. Que hijo de puta. És el paró, no t'equivoques de tecla. Sí, tio. Locura. És que no tinc cap per fer, tio. Això és trampa, no vale. Sí, clar. No vale. És trampa, és trampa. No sé, és que no veig cap per fer. Sí, sí, he perdut. No veig què fer. Tot a 2-2, però 3 no hi havia. Vaja, merda. Vaja merda de joc, ja no m'agrada, eh? Ah, no ploris, home, Puig Domènec. Sí, clar, mira, no ploris. Sembla revanxa. A nivell... Desempate. Ah, em vaig posar a nivell. Ah. Nivell 2, va. Vinga, va. Sí, que ho fa una mica de vergonya, no? Sí. Ara igual és més xungo amb 1 que... O sigui, amb 2 que amb 5. Però bueno, aquest joc és una mica raro. A més, com és a poc a poc, home... Ja va, ja tens dos de cop. Pom, pom. Segur que hi ha maneres de... De girar això o alguna cosa. Oh! Oh, xaixa. Hòstia.
Ja no puc fer que caigui això, tio. No hi ha cap per fer. S'ha de poder girar. S'ha de poder girar, això no pot ser que sempre sigui horitzontal, tio, és una puta locura. No tiene puto sentido esto, joder. Uy. Sí, no té cap sentit. Sí, fer-ho més difícil, però és que és exageradament difícil, no sé. Jo ara mateix ja, jo no tinc cap per fer, segur, o sigui, no. No, és clar, no puc fer que vagi més, això. S'ha d'anar fent a l'atzar. Que coño, sí, hombre. Ah, mira, sí, a saco, eh. Mira, he fet un. No sé, si és així de veritat, és superxungo aquest joc, tio, ja està. Al bajo de l'estrella que quiere poner falla, però bueno. No, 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 que perdré. Ai, mira. Toma. Toma. Hola, m'he cargat les pedres, es tornen d'això. Què dius, hombre? Sí, anda, hijos de puta! Jo me'n torno a Brussel·les. Torno a dir, cagón, que ets un cagón. És molt raro, tio, això no és el Tetris, que puta mierda és esto. Jo volia un Tetris, joder. Si jo penso en vertical. Mira, mira, mira com estic ja. Xaval. Penso que en vertical podria fer coses, però no puc. Ja. Però mira, mira que bé que estic ara, eh? Oh, oh. Oh, sí. Hola, campana Maria. Oh, mira, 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 mira. Oh! Lo flipas, nen. Hòstia, ara tinc una rara, de color gris, que no sé què polles és. Ah, espera. Ja l'estoy pillando el punto a esto, eh? Uf, no. Joder, és que em cago en Déu, eh? Hala, que putada! És injust, i clar, no puc pujar cap lila, ara. Aquí. Aleatòria, eh? Si no... No, no, no. És guapo, o sea, és que és diferent. Joder, joder. No! No, m'estic posant nerviós, ja. Fuck you, madafaka. Ja et fotré tres d'aquestes d'admiració, que no sé què és. Oh. Toma! Toma! M'he suïcidat, tot a l'R1. No claro, claro, sí, no he guanyat jo, ja, ja, ja. Revanxa, revanxa. Ara, nivell a tope? Encara no, podem seleccionar, vale. No! Oh, espera, espera. Xup! Home! Ja no sé què fem, això, ja. Te la comes. Ah, pues guai. Hola! Juas, juas.
No veig cap solució. Jo han sortit per baix, però si a baix no, no pots combinar a baix, ja, ja estàs. O sea, jo a baix ja no tinc cap per combinar. Entonces, què? Ja, no sé. S'ha de poder girar en vertical. S'ha de poder girar. No pot ser. No hi ha manera, tio. No hi ha cap botó. Ah, però ja està, jo vaig, jo ho veig xungo i no... Te lo comes. Uf! No! Ah, estava recuperant. Cago en la puta. Va, a nivell no més. Sé eh? No, no, s'ha de, però s'ha de poder. No, però es fica el nivell almenys i anem provant tecla. Tope, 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 tope. Hard. Això pot ser l'hòstia, ara. El capillón. M'és igual, m'és igual. Hijo de puta, trampós. No es val fer això, tio, no pots fer això. No té gràcia, no, que perdré. Ah, i perdo jo, tio, que fort, que asco de pavo. Puto Oriol de merda. Visca Catalunya. No, que cabron. Cago en la mare que t'ho parí. Fuck you, fuck you. Hola, ja està. Acabo. Ja no veig cap, ja no veig. És que no, no n'he vist cap en cap moment. Oh, no. Ah, aquí tenia una. Oh, oh. Així és més ràpid. Hòstia puta. A veure, tu, busquem, busquem una manera de què? De girar les peces. Si és que no hi ha més botons, ja els he provat tots, ja. No, això és la pausa. Mira, amb la RL fa això que puja... Ja està, s'acabó. És el millor joc de la història. Hola, tio. A la merda. Time trial... How to play. Operació. Rise a stack. Però per què quieres rise a stack? És que no té cap sentit. Switch panels. Sí, això és el que estem fent, switch panels. Aquests dos botons segueixen per això. I cancel. Solo en modo puzzle. I ja està. I rise stack, que no té cap sentit fer-ho. Bla, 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 bla. Right, death. Sí, sí. Muy bien. Ja, da igual el botón que aprietes, que voy a hacer lo mismo. Igual és per fer-ho tan simple que és més difícil, sí, crec que és més difícil. Ah, per si vols més peces i no et vols esperar. Ah. Clar, per putear... Clar, si vas tan bé... Si vas tan bé que vols més peces per putejar l'altre. Claro, claro, no ens ha passat. Bueno, que sí, que ja està, que no, no hi ha més. Vale, sí. Però no, no, ja... No hi ha manera. Tu atac, no, no. Pot improve. No. Bueno, doncs pues res, me'n torno cap a la celda. No, home, no tornis cap a la celda. A rebeu. No, home, espera, que posem un altre. No passa res. Aquest no ens agrada, posem un altre. Sara per jocs. No sé sortir. Com es surt el joc? Control Q, Control C, no? No. Te quiero salir. Bueno,
subscriviu-vos al canal. No, però no, puc, que vull sortir del joc! Hòstia, com colla surt d'aquest puto joc? No sé sortir, no sé sortir, no... Dios, com sortíem dels jocs abans? Es treia el cartutxo. Control-C, no, que és de PC, joder! Ui. Ui, què he fet? L'he trencat. Ah, el pausa! Hola, tecla pausa, és veritat, mira, hola! Rewind is disabled, què diu? Control Q, Shift Q, Control Q, Alt Q, Control C. Que no, Alt F4, vale, adiós. I ara, ja, me cago en Dios. Apa, adeu, subscriviu-vos al canal.